L'esdeveniment esportiu més important del territori es viurà a Radio Ciutat de Tarragona i també a la xarxa. Farem una cobertura extensa amb un programa especial que es dirà Jocs en xarxa de 8 a 9 del vespre. A més, de 9 del matí a 10 del vespre, butlletins informatius amb tota la informació de les competicions dels Jocs Mediterranis. Però espereu, cada migdia actualitzarem la informació de dilluns a divendres als Esports en xarxa. Certifiqueu el programa i formeu part d'aquest gran seguiment que farà la xarxa d'aquest esdeveniment esportiu del territori. Us hi apunteu? Us hi apunteu? Us hi apunteu?